Hola, benvinguts altra vegada al meu canal Matemàtiques en català. Avui farem un vídeo per explicar què és una derivada, veurem com es calcula i després tenim un exemple pràctic perquè veiem l'aplicació. Com a introducció voldria explicar-vos o recordar-vos que tots els que teniu el carnet de moto o de cotxe i els que no el teniu segur que també, coneixeu aquest senyal de trànsit. Aquest senyal de trànsit ens indica el pendent d'una carretera i aquest pendent en aquest cas és el 10% i això significa que per cada 100 metres que avancem a l'horitzontal, si anéssim plans, pujaríem 10 metres a la vertical. Dividim sempre l'alçada vertical entre el desplaçament horitzontal. 10 entre 100, 10%. D'aquesta manera se simbolitza el pendent de la carretera. Si això ho apliquem a una funció, tenim, per exemple, aquesta funció és la funció f de x. F de x que a l'hora de representar-la en uns eixos de coordenades ens dona aquesta línia corba que està dibuixada en vermell. En aquesta línia corba marquem dos punts, el punt A i el punt B, que tenen les seves components horitzontal i vertical. En el punt A tenim la imatge del punt A serà f d'A i la imatge del punt B serà f de B. Si entre aquests dos punts A i B tracem una línia que els uneixi, el pendent d'aquesta recta serà, com hem vist abans, la divisió entre l'alçada vertical i el desplaçament horitzontal. És a dir, aquesta mida la calcularem fent f de b menys f d'A. F de b menys f d'A. I el desplaçament horitzontal serà b menys A. B menys A, comptant sempre comptem aquests valors a partir del 0, 0, de l'origen de coordenades. Si això és 10 i això és 3, doncs la distància serà 7. I aquí de la mateixa manera. Això és el que en matemàtiques en diem la taxa de variació mitjana. I és el resultat de fer aquest càlcul. I no és res més que el pendent de la recta que uneix els punts A i B. Molt bé. Ara suposem que aquests punts A i B estan molt propers. Tan propers que la distància entre ells és pràcticament 0. Ho tenim dibuixat aquí. Tornem a tenir una funció, f de x, representada per aquesta corba, i ara tenim el punt x. Ara li direm x en comptes d'A, li direm x. Aquest punt x té doncs, també una imatge, f de x. Agafarem ara un altre punt que sigui molt proper a x, de manera que la distància entre x i l'altre punt serà pràcticament 0. Aquesta distància la simbolitzarem amb una h, i aquesta h tendeix a 0. Gairebé estan els punts gairebé un sobre l'altre. Però cada un té la seva imatge, x té la seva imatge i aquest punt del costat, que serà x més h, també té la seva imatge, f de x més h. De la mateixa manera que hem fet aquest exemple anterior, anem a fer-ho ara amb aquests dos punts, x i x més h. Tenint en compte que aquesta h tendeix a 0. Per tant, si portem això al límit, és a dir, fem el límit quan h tendeix a 0 de la resta de les dues imatges dividida entre la diferència dels punts, que aquí ja no l'he representat perquè estan tan a prop que pràcticament estan un sobre l'altre, tindrem aquesta expressió. Aquesta expressió és el que en diem la derivada. La derivada de la funció en el punt x. Quan fem aquesta expressió, aquest càlcul, trobarem el pendent de la recta que passaria pels dos punts, que uniria els dos punts, que és aquesta recta que està dibuixada aquí. És una recta que, repeteixo, com que els punts són tan propers, pràcticament es considera que està tocant a un sol punt. És el que en diem la recta tangent a la funció en el punt x. Aquest càlcul, per tant, ens dona aquest pendent. Ens dona el pendent de la recta tangent a la funció en el punt x. I això és el que en matemàtiques en diem
la derivada de la funció en el punt x. Evidentment, cada punt tindrà la seva recta tangent, perquè això és una corba. I si agafem x o agafem un altre valor, la tangent serà diferent, per tant el pendent serà diferent, la derivada ens donarà un altre valor. Per això, amb l'expressió general, trobem la forma general de la derivada, però després hi haurem de posar cada valor de x i trobar consegüentment el pendent de cada punt de la corba de la funció f de x. Anem a fer ara un exemple. Agafem una funció senzilla, per exemple aquesta. F de x és 3x al quadrat. Apliquem tot això que acabem d'explicar. És a dir, fem el límit quan h tendeix a 0 de la imatge de x més h, posem això per tant aquí, en el lloc de la x, tenim 3x més h al quadrat menys la imatge de x, 3x al quadrat, partit per x més h menys x. En el denominador les x se'ns anulen i ens queda només la h. En el numerador hem de desenvolupar el quadrat de la suma. I el quadrat d'una suma, com ja sabem, és el quadrat del primer valor, x, més el doble del primer pel segon, més el quadrat del segon. Tot això multiplicat per 3 i el 9 menys 3x al quadrat aquí darrere. Multipliquem ara el 3 per tot el parèntesi, ens queda aquesta expressió i veiem que aquest 3x quadrat i aquest menys 3x quadrat també es poden eliminar. I ens queda això d'aquí. El límit quan h tendeix a 0 de 6xh més 3h al quadrat partit per h. El proper pas és treure factor comú en el numerador. El factor comú, la h. La h, un cop treta com a factor comú, se'ns eliminarà amb la que hi ha a baix. I aquí ens queda això, aquest 6x més 3h dins del parèntesi. S'eliminen les h's i ens queda aquesta expressió simplificada i ara és quan apliquem el límit, és a dir, com que aquesta h tendeix a 0, això és 0, i ens queda només el 6x com a resultat final. I aquesta és la derivada. De manera que la funció f de x igual a 3x quadrat té com a derivada 6x. Espero que us hagi sigut aclaridor, que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.